Bé, vaig conèixer a Picasso al voltant de l'any 71-72, poc abans de morir. El meu marit, Pere Aguirre, anava a Itàlia per tema de feina, era enginyer, i a través de l'editor Gili vam concertar una entrevista i vam anar a Mugens. L'arribada a Mugens vam anar... Era un matrimoni jove, devíem tindre 30 anys o 29. Vam sortir amb un 600 descapotable de color blau que a la sortida el vam escarxofar. O sigui que vam arribar a casa del Picasso per un camí molt llarg, amogent, que hi ha una finca immensa amb un jardí a Notre-Dame-de-Vie, i el Picasso ens va sortir a rebre. I va sortir per un passillo estret i realment l'impacte va ser impressionant als seus ulls i molt jovial, molt simpàtic. El primer que em va dir, ah, jo tinc 100 anys més que tu. O sigui que m'he posat de jove i portava una camisa de color beige amb topos de color fúcsia i em va fer anar a darrere, hi havia el Mariano de Miguel, el seu secretari en aquell moment, ens va portar a la sala on ell rebia a tothom, que estava al costat de l'estudi, i en allà vam parlar de temes de Barcelona i parlar una mica. El que li va impressionar més és la meva joventut. Ara, era una persona molt atractiva, molt jovial, molt simpàtica, enraonava castellà amb paraules en francès i català. Primer, el museu era un lloc per guardar els quadres i que no es fessin malbé, però no hi havia ni control d'humitat, ni de temperatura, ni interès didàctic, ni res. Hi havia un edifici que era el Palau Berenguer d'Aguilar. Després, al 70, ja el Picasso va ser que a través del Noguera de Guzmán i del Gili i el Gaspar va suggerir donar la seva col·lecció que estava guardada a casa als seus nebots, que primer va guardar la seva germana, pues que va suggerir en el Noguera de Guzmán, en el Raimon, el notari, per donar-la a Barcelona. El Raimon Noguera, pues ja ens coneixíem de l'època del Miró, i després d'una sèrie de tràmits amb la família, van fer les fotos, la família va fer tota la fotografia, tota la relació, pues el Picasso va anar autentificant obra per obra, el Raimon Noguera de Guzmán va fer l'acte notarial, i hi va haver un moment que es va fer el traspàs de les obres. Vam anar a casa de la germana, mana del Vilató, la Lola, el Passeig de Gràcia, i érem tot un equip. Hi havia el Noguera com a notari, l'Enó, el cap de restauració, que traien les obres d'un lloc i la posaven en un altre. Deien obra número tal. I al mateix temps hi havia, em sembla que era el fotògraf Roca, i una noia del fotogràfic que anava posant un número, que era el nou número que aquella obra tindria en els museus, perquè cada obra d'un museu està identificada amb un número, i el Museu Picasso té el 110 i el 111, i així sabies automàticament les obres de quin museu eren, i el Picasso eren 110 i 111. I al mateix temps, pues, l'Helena Martorell i una altra secretària, pues, trèiem les fitxes d'un fitxer a l'altre, deien, està vist, i vam estar dos o tres dies en allà autentificant obres i tal. O sigui, va ser un procés. Després, a partir d'allí, es va portar al Museu Nacional d'Art de Catalunya, el que és ara el Museu Nacional, que en aquell moment era el Museu d'Art de Catalunya,
amb una de les naus i que ens vam posar tots els, tota la gent vinculada al Picasso, al Departament de Restauració, al Departament de Dibuixos, a classificar i ordenar aquests 2.000 dibuixos. Aquest espai li dèiem la NASA, perquè no, ningú hi podia entrar. En paral·lel, l'Ajuntament ja estava restaurant i rehabilitant el Palau Neoclàssic, aquest, no sé si és aquest que ens trobem ara, el Baró de Castellet, i mentre s'obrien les obres nosaltres anàvem restaurant i preparant i fent les fitxes. També vam fer alguna, hi havia l'Eduard Porta, que era un químic, que era una cosa nova, perquè fins ara la restauració era més aviat restauració manual, una cosa artesania, però el químic va ser el primer químic de museus. I vam agafar alguna de les obres i les vam radiografiar. Les vam portar al centre de radiografia del Manchón, que era que feia radiografies a la gent, I va radiografiar les obres i vam veure que alguna de les obres de l'època blava estaven pintades sobre altres obres, perquè, clar, el Picasso, quan estava a París, no tenia diners, doncs reciclava teles per davant, per darrere i per totes bandes. Jo crec que tothom que treballa en un museu, per exemple, el restaurador que ha restaurat els frescos de l'església romànica o que ha restaurat peces de Gaudí, la gent ja té consciència de l'importància. Picasso era una cosa més. El que sí tenia més importància política, degut al context i alguna cosa que pogués passar. Per exemple, quan treballàvem aquí al Picasso, de quan en quan ens venien avisos de que es tirarien una bomba. Algunes vegades evacuàvem, però al final jo deia a tots els vigilants, el que quiera salir, que salga, i ja està. Uns sortien, uns altres no, però era com un... de quan en quan hi havia avisos. La donació de les Menines era just abans de l'exposició Miró. De repent, Lenó i el Cèl·lula van dir que venia aquesta donació. Lenó va marxar, el Joan Lenó va marxar a França, o el Cèl·lula, o tots dos, i van tornar amb les peces. Es va aprofitar que hi havia els fets de maig a París, unes revoltes estudiantils i sindicals, i van passar per la frontera 58 obres, o sigui que va ser bastant impressionant veure-les arribar al museu, a més per les dimensions, la forma que es desembalen, i de repent va ser el primer gran donatiu en el qual jo assistia com a conservadora. O sigui, a mi em va tocar fer les fitxes, de tot, prendre les mides i preparar la col·locació de les obres. Això va ser molt impactant, l'arribada de les Menines, perquè eren obres més sòlides. Abans havien vingut quadros dels Sabartés i gravats, però una cosa és que vinguin peces ja dels anys 58, ja d'una certa envergadura.